A ver, el Barça no deja pasar nada, ¿eh? que te quede claro. No deja pasar nada, nada. Eh, ya he dicho y ya he explicado por activa y por pasiva la situación actual. Nosotros, nosotros siempre institucionalmente tomaremos las medidas que tenemos que tomar en el supuesto caso que institucionalmente cualquier otro equipo entendamos nosotros que se ha pasado de la raya. Pero he insistido al empezar mi intervención hoy que no hay que hacer políticas de bravuconeo y de, charlatane, de charlatanes, porque así acabaremos todos muy mal, muy mal. Hay que aplicar el sentido común. Quizá como lo he hecho en catalán no me has entendido y entonces ahora lo estoy haciendo en castellano. Hay que aplicar el sentido común, porque si no podemos acabar muy mal todos. En la calle. Y esta junta directiva, te aseguro, que no va a ser responsable de que tengamos problemas sociales en la calle. No puede ser. No puede ser. Y también, y también eh, te, te lo digo porque es muy interesante que conozcas bien los valores de nuestro club. Eh, el sentido común es uno de los valores. Y nosotros somos los primeros que tenemos que dar ejemplo. Entonces te lo digo porque es muy importante que también sepas que es eh, parte de lo que significa ser del Barça. A mí me gustaría que de, quedara muy claro que cuando nosotros tomamos una decisión es después de haber analizado todos, todos los espectros de esa decisión. Cualquier decisión tiene matices: ni, nada es blanco y nada es gris, nada es negro, perdón, nada es blanco ni nada es negro. Siempre hay grises, hay matices, ¿vale? Entonces, tú tienes que ser muy consciente de que cualquier decisión puede ser criticada o puede ser cuestionada con demagogia barata, pero tienes que ser muy consciente de la responsabilidad social que tenemos y no puedes pasarte porque si no acabaremos mal. Con lo cual, cuidado. Perquè, malgrat, malgrat que el cos et demana fer-ho, en fred has de pensar les conseqüències de les coses i vam decidir no fer-ho després de parlar amb el nostre secretari tècnic, amb el Zubizarreta, de parlar amb els nostres tècnics, amb en Pep, amb el, amb el afectat, amb el Tito. El propi Tito Vilanova és el primer que ens va demanar que per favor no ho féssim, perquè ell no volia estar enmig d'això. A més a més, això ens podia afectar estar tota la setmana discutint aquest tema eh, abans d'una gran competició que tenim divendres que ve i hem d'estar centrats amb el nostre. Eh, per tant, primer per un consens absolut dintre del club de que no era l'adequat per afectar també, també la nostra part esportiva. A més a més, creiem que l'opinió pública ja, eh, ja ha dit la seva. L'opinió pública eh, és, és evident que té molt clar que el que ha fet aquest senyor no és correcte i l'opinió pública ja ha dictaminat, ja ha dictat. Eh, a més a més, els estaments que els hi correspon la Federació Espanyola en aquest cas eh, està de vacances i per tant no sabem si ho farà o no ho farà. A més a més, creiem que les denúncies són per aquells actes en els quals no està clar què ha passat o no ha passat. Aquí està claríssim. Si la Federació vol i creu i ho ha de fer, ja ho farà. Vam pensar, no anem bé. No anem bé, però no anem bé en aquella acció concreta, no anem bé a nivell de societat, no anem bé a nivell de relació en el món de l'esport. No anem bé hi ha alguna cosa que no funciona aquí. I nosaltres, nosaltres, si els altres no ho fan, és un problema dels altres, però nosaltres hem de posar seny. No podem posar més llenya al foc. Hem de baixar, hem de baixar la bola a tots eh, en el món de l'esport. No pot ser que es vegin aquests espectacles perquè acabarem matant-nos pel carrer. I això no és l'esport, això no està dintre els valors del Barça, i volia explicar-vos que entenguéssiu el per què i quin és el motiu. El cos ens demana una cosa, però el seny ens dictamina una altra. I per tant, no ho farem perquè creiem que totes les institucions esportives d'aquest país, començant per la nostra, hem de posar seny i hem de baixar eh, el nivell de crispació que hi ha perquè si no prendrem mal fora del camp de futbol i això no és pel que està un equip de futbol, un club esportiu, està per passar-lo perquè ens ho passem bé per tenir triomfs, perquè per fem aquests congressos, perquè tinguem penyes, perquè tinguem amistats, perquè ens portem bé entre la gent. Eh, no està a la societat com perquè, a més a més, li posem més, més llenya al foc. Si vosaltres el que voleu és una junta directiva bravucona i xarlatana, nosaltres no som. Ja us ho dic perquè som diferents I, per últim, eh, a més a més, a veure si eh, ja entenc que, que aquestes coses, si les, eh, si les activem, ens oblidem de celebrar els nostres títols. El que voldria és que la gent s'oblidés d'aquest tema, ja la federació farà el que cregui que hagi de fer, proves en té de sobres, eh, no cal denúncies, perquè més denúncies que les públiques ja, ja no en poden haver, i nosaltres ens hem de dedicar a pensar el bé que ho van fer els nostres jugadors, que venint directament, com aquell qui diu, de la platja, doncs vam guanyar una Supercopa a un equip que venia molt més preparat i amb moltes més expectatives, i per tant, felicitar els nostres jugadors, seguir-los animant, nosaltres a la nostra, celebrar els nostres títols, i ara preparar-nos per divendres que ve, que també tenim un títol que jugar molt important. Dit això... Dit això, m'agradaria que tots els barcelonistes eh, que entenguem i que pensem i que, i que pensem que el seny és molt important, eh, m'agradaria que ja passeu pàgina d'aquest tema, oblideu-vos, el problema no el tenim nosaltres, el problema el tenen ells. Eh?